Per les equacions de primer grau. Una equació de primer grau és el mateix que dir una equació lineal. Vale? Ara mateix no estudiem el que no és lineal, però ens ajudarà per més tard quan fem les que no són lineals. Vale? Però quedeu-vos amb això, que les de primer grau són lineals. Llavors, nosaltres, per resoldre aquestes equacions, el que hem de fer és trobar solucions. Vale? És a dir, quins valors de x pot prendre l'equació perquè perquè la igualtat es compleixi. Vale? En aquest exemple. Vale, tot això segur que ja molts ho sabeu fer perquè ho hem fet en el tema anterior, com us deia, però bueno, per repassar ja va bé. El primer pas, quin era? Totes les x les hem d'agrupar i els termes independents els separem també i els agrupem a part. Llavors, jo normalment sempre començo les x a l'esquerra i els termes independents a la dreta. Vale? Però això és igual, mentre els signes els canviem bé, no passarà res. Llavors, tot això, aquestes x, les hem de passar a la banda esquerra. Aquestes que ja estan a la banda esquerra, doncs no les toco, les deixo tal qual. I aquestes que estaven a la banda dreta per passar-les a la banda esquerra, li he de canviar el signe. I ara amb els termes independents, el mateix. Aquests d'aquí, com que ja estaven en aquesta banda, els deixo tal qual, i aquest més 2, com que l'he de passar a l'altra banda, el passo a restar. Vale? I ara, què he de fer? Doncs, amb les x, les he d'agrupar, és a dir, he de fer la suma perquè em quedi només una incògnita. Per tant, això es pot sumar i restar. 2 més 5 són 7, 7 menys 3 són 4, 4 més 1, 5. 5x és igual a 10 més 7, 17, més 2, 15. X és igual a 15 partit de 5, que és igual a 3. Per tant, per aquesta equació de primer grau d'aquí dalt, només es verificarà que això sigui igual a això quan x sigui igual a 3. Vale? Es pot fer la prova, de fet, ho anem a fer. 2 per 3 més 5 per 3 més 2 és igual a 3 per 3 menys 3 més 10 més 7. 2 per 3, 6, 5 per 3, 15, més 2, 9, més 3, més 10, més 7. Vale, 6 més 15 més 2 són 23 i 9 més 3 són 6, 16, 23 també. Veieu com acabem de fer la prova i és correcte. Vale, per exemple, si l'equació és 8 més 3x més 2, que és igual a 4x més 10 menys x, aquí el mateix, vale? Agrupo les x a l'esquerra, per tant 3x ja ho copio aquí, 4x ho canvio de signe i aquesta x la canvio de signe, 10 menys 8 menys 2, vale? 3 menys 4 menys 1. Menys 1 més 1, 0x. 10 menys 8, 2, 2 menys 2, 0. Vale, què tenim aquí? X és igual a 0 partit de 0, x és igual a 0. Quan x sigui igual a 0, vol dir que aquesta equació té infinites solucions. Vale? És a dir, que tots els valors que pugui prendre x sempre donaran la igualtat. Si us hi fixeu, dona el mateix. 8 més 3 més 2 són 8, 9, 10, 11, 12, 13 i aquí són 4 més 10 són 14, menys 1, 13. Si us hi fixeu, com que dona el mateix, és igual quins valors prengui la x, que la igualtat sempre es verificarà. En canvi, hi ha un altre tipus d'equacions, per exemple, aquesta d'aquí, 4x més 10 menys 5,
si ajunto les x, que tinc x més 3x menys 4x, és igual a menys 2, més 10, menys 5. Aquí tinc 1 més 3, 4, 4 menys 4 és 0. I aquí tinc 8 menys 5, 3. X és igual a 3 partit de 0. Recordeu que us vaig dir que tots els nombres partits de 0 no tenen solució. Per tant, aquesta equació no té solució, que és el mateix. O sigui, això vol dir que qualsevol valor que pugui donar a x mai donarà. O sigui, no hi ha solució per a aquesta igualtat. Això mai es verificarà. Un altre tipus d'equacions és quan tenim parèntesis. Amb parèntesi. O sigui, és el mateix, però bueno, hi ha un impàs abans. Per exemple, menys 4, x menys 2, menys 2x, menys 3 menys 2x és igual a menys 3. Aquí què hem de fer? Doncs operar amb el parèntesi. Menys 4x més 8, menys 2x, menys 3, més 2x és igual a menys 3. El que he fet simplement és aplicar la propietat distributiva. El 4 multiplica a la x, perdó, el menys 4 multiplica a la x i el menys 2, i aquest menys multiplica, que és un 1, recordeu, multiplica a l'1 i el menys 2x. I ara això ja ho tinc com abans. Ajunto les x a l'esquerra i els termes independents a la dreta. Menys 4 menys 2 menys 6, menys 6 més 2, menys 4x, i això dona menys 3 més 3, 0, menys 8. X és igual a menys 8 partit de menys 4, que és igual a 8 dividit de 4, 2. Positiu perquè menys dividit de menys és més. Vale? Això seria amb parèntesis. I després també ens podem trobar que hi hagi equacions amb denominadors. Res de tot això és nou, però bueno, ho hem d'anar repassant. Aquí en aquest cas, si hi ha denominadors, per exemple, tenim un 5, un 10, 2 i aquí no tenim res. X menys 4, x més 11, 3x més 5, ja està. Vale, si recordem, això també ho havíem fet amb el tema dels polinomis, per posar el denominador comú hem d'agafar el mínim comú múltiple. És a dir, ha de ser múltiple dels 3, però ha de ser el mínim. Ara també podria ser un que no posa el mínim, però agafem sempre el mínim perquè serà més fàcil d'operar. Aquí, si us hi fixeu, 5, 10 i 2, el mínim comú múltiple és 10. Vale? 10 dividit de 5 són 2. I ara obro parèntesis i copio el que m'ha de multiplicar aquest 2, que és x menys 4. Menys 10 dividit de 10, 1. Podeu copiar l'1 o no copiar res. Obrim parèntesis i copiem això d'aquí dalt. 10 dividit de 2, 5 per 3x més 5. I 10 dividit de, penseu que aquí hi ha com un 1, 10 dividit de 1 són 10. Per tant, 10 i aquí un 3. Vale? Ara, quan jo tinc això, aquest denominador em marxa. Vale? I és el mateix que dir 2x menys 4 menys 1, x més 11, 5, 3x més 5, menys 10, 3. I ara ja torno a tenir el que tinc aquí dalt. 2x menys 8, menys x, menys 11, és igual 5 per 3, 15x, més 25, menys 30. Agrupo les x, 2x menys x, menys 15x, és igual a 8 més 11, més 25, menys 30. Això és igual a menys 14x, que és igual a, si ho feu amb la calculadora, 8 més 11 més 25 menys 30 són 14 també. X és igual a 14 dividit de menys 14, que és igual a menys 1.
aquesta equació d'igualtat, perdoneu, es verificarà quan x sigui igual a menys 1. Vale? Per tant, sempre l'ordre és primer els denominadors, treure els denominadors aquests, que això em molesta quan ho veig en una equació. Després trec els parèntesis, també recordeu que em molesten molt els parèntesis. Llavors, quan ja tinc els parèntesis trets, transposo les x i les ajunto, perquè es quedi separar les x i els termes independents. Després ja aïllo la incògnita i ja tinc el resultat. Podríem fer la prova, una vegada ja està fet això, per comprovar que el menys 1 és la solució, podríeu fer la prova, substituir aquest menys 1 en tota l'equació i si us dona correcte, doncs ja està. Si us acabeu d'assabentar. Fem un altre, aquest de denominadors. Aquí, si us hi fixeu, ja no tinc... O sigui, aquí al denominador tinc una x i un 2. Què fem quan tinc això? Doncs el mínim comú múltiple és 2x, perquè no hi ha cap número... O sigui, són dos termes diferents, per tant, poso 2x, 2x. 2x dividit de x, 2. X menys 14. 2x dividit de 2, x. X multiplicat a menys 5. I ara això ja en marxa. I això em queda 2x menys 28, que és igual a menys 5x. Agrupo les x, és igual a 28, 7x és igual a 28, poso aquí, x és igual a 28 dividit de 7, que això és igual a 4. I ara jo us pregunto, un petit problema d'aquesta equació. Quina és la solució?